Quan vaig veure que hi havia un paper groc a la cistella de la meva bici, des de la finestra d'estrat d'un segon primera, vaig sortir del pis rabent i vaig baixar les escales de dues en dues, il·lusionada i encuriosida per saber qui m'hauria deixat aquella nota. Un admirador anònim? Un amic invisible? Un veí bromista? Però era un avís de la Guàrdia Urbana. No està permès lligar la bicicleta al tronc d'un arbre. Vaig girar el cap amunt i vaig descobrir unes fulles menudes que em saludaven en forma de ventalls. Era un jingo, em va dir la meva amiga florista, un símbol d'eternitat i memòria en les cultures orientals. Vaig buscar-me nous aparcaments a prop de l'arbre, fanals, senyals de circulació, canonades de parets. Quan el vent de novembre en sacsejar les branques, moltes de les seves fulles, més grogues que el paper de l'avís, anaren a parar a la cistella de la meva bici. No les vaig tocar. Un dia, un tot terreny envaí el meu carril i em foragità contra un mur, que em deixà la pell estampada de blaus i trencs. I això que he frenat va justificar-se el conductor. Sort d'unes boliaines grogues que l'havien advertit de la meva presència, em va dir. A l'hospital, el metge corroborà que la cosa hauria pogut ser molt més greu. Aleshores, li vaig parlar del jingo.